Jo per mi que se llegeix d'una altra manera el llibre electrònic i el llibre en paper. El llibre en paper per mi que es disfruta més que no pas... L'altre sembla que sigui més de feina, allò, corre, que haig de llegir. Tinc 1000 llibres aquí, si no els acabo malament. Jo per mi que és un altre, és un plaer més que tenim. Hi ha el plaer de menjar, el plaer de la lectura, hi ha qui li agrada llegir, hi ha qui no li agrada llegir, sempre ha passat això. El plaer de la música, doncs el plaer de la lectura, per mi que el llibre paper doncs, és un dels plaers. I és més satisfactori per mi llegir en paper que no pas llegir en pantalla. Doncs la llibreria el que ha de jugar és intentar separar el gra de la palla, intentar marcar-te una línia i doncs tenir tots els llibres, o molts llibres, però tractar uns d'una manera diferent dels altres. Vull dir, intentar orientar el lector cap a on, doncs, això marca també l'aparador, això marca la manera que estan exposats al llibre, això marca les presentacions que en fan, les activitats que es fan, perquè es fan moltíssimes coses. Doncs suposo que és això, fer una miqueta de triar, fer una miqueta de filtre, Avui en dia hi ha tantíssimes coses, i doncs ajuda a filtrar la llibreria. No volem competir en llibreries normals, el que volem és que alguns llibres perdurin, no? I ja s'encarreguen. Moltes llibreries el que fan les llibreries de nou és tornar a editar llibres d'abans, però que siguin més atractius visualment o estan adaptats al llenguatge, no? Per així dir. I si jo compro o llibres que tinguessin més de 100 anys o llibres que tinguessin menys de 10 anys, però no vol dir que tots els llibres m'agraden, no? Si se poden reaprofitar i no estan malament, doncs trobaran un lloc on estar. Nosaltres no busquem tan sols comprar llibres, que també fem canvis. Hi ha gent que porta 3 llibres i potser se'n porten 2. Moltes vegades és això. I comprar llibres, com que llibres? Hem de comprar una quantitat gran de llibres. I si són 10 llibres, els portaran aquí i si no anirem a mirar-ho. Comprar biblioteques, millor, no tenim tant més. Ja faig anuncis a diaris o altres puestos.